Aquest dijous s'ha celebrat el primer ple del mandat després de les eleccions municipals del 24 de maig. Amb l'Ajuntament constituït, el ple ha servit per marcar el posicionament polític de cada grup i definir els sous dels regidors. De seguida ho expliquem, com sempre abans, més notícies en el sumari. El Vallès Occidental és la segona comarca més competitiva. Destaca per tenir millors condicions en el mercat global en coneixement i tecnologia amb un model de desenvolupament sostenible. Wospac fa oficial la compra de Terrassa Olímpica 2010 Societat Anònima Esportiva. L'empresa arriba al Terrassa Futbol Club amb molta il·lusió i fent un gran esforç econòmic per tornar al club al lloc que es mereix. La Gescava ha acollit la nit del misteri organitzada per Òmnium Cultural. Pacte de silenci de Llorenç Capdevila és l'obra guanyadora del 24è Premi de novel·la Ferran Canyameres. Un cop constituït el nou Ajuntament, aquest dijous s'ha celebrat el primer ple del mandat que ha servit als grups polítics per començar a posicionar-se pròpiament. En el ple extraordinari s'ha fet els nomenaments de la Junta de Govern i la designació dels tinents d'alcalde. El primer ple del nou mandat marca l'organització del nou Ajuntament. Des de l'estructura política fins a l'assignació econòmica dels regidors i dels grups municipals, entre d'altres atribucions. Els grups de l'oposició han aprofitat per marcar posicionament polític davant dels quatre anys de mandat que comencen i criticar la composició de l'estructura de govern. No només és continuïtat el model que plantegen d'un model esgotat, sinó que a més a més amplien estructures. És sorprenent, negativament sorprenent. I falta encara saber com quedarà aquest model amb la més que probable i sorprenent també si es dona finalment incorporació de Convergència al Govern Municipal. Ens sorprèn a més que una de les àrees sigui assumida pel propi Alcalde, juntament amb dues de les principals atribucions d'aquesta àrea, com són empreses i indústria, i ens preguntem si aquest fet pot estar condicionat per un possible pacte de Govern futur amb Convergència. evidentment queremos que nuestras propuestas salgan adelante y buscaremos alianzas eh, para sacar las propuestas paso a paso, digamos, en el regate corto, allá donde sea posible. Terrassa necessita un equip de bons gestors necessita les àrees suficients per donar la millor de les respostes als nostres ciutadans. I aquest ha de ser l'objectiu de tots els grups municipals d'aquest Ajuntament. Que tot canvi perquè tot continuï igual ja no serveix. Hem perdut 4 anys i sembla que en podem perdre 4 més, però el que sembla segur és que perdrem ara aproximadament més de quatre mesos esperant quin és el bon moment per oficialitzar un pacte que tothom dona, dona per fet. L'objectiu des del primer moment del PSC no va ser treballar per fer el millor govern. L'objectiu d'aquestes primeres trobades va ser intentar bloquejar a través de l'acord amb les forces que tinguessin tres regidors, bloquejar qualsevol escenari de canvi. Per tant, l'objectiu no era construir el millor govern, sinó mantenir el càrrec. La ciutat té reptes urgents que cal afrontar i hem de garantir el dia a dia en els serveis. Per això els demano que en un exercici de responsabilitat política deixin governar la ciutat, perquè per davant dels equilibris de minories i majories cal anteposar les necessitats dels nostres ciutadans i ciutadanes. D'altra banda, l'Ajuntament fitxarà tres càrrecs de confiança o personal eventual. Es tracta d'un de suport polític al govern, d'un segon que ocupa Itziar González, que ja treballa pel desenvolupament de la zona de la plaça Nova, i d'un tercer que també podria ser una consultoria per estudiar la millor viabilitat per a la gestió de l'aigua. L'oposició demanava més informació del perfil laboral de les persones eventuals i de la tasca a desenvolupar. Aquesta esmena ha estat rebutjada pel nou govern en minoria, gràcies al suport de Convergència i Unió i de Ciutadans. En el primer ple extraordinari del mandat 2015-2019 també s'han constituït els diferents grups polítics S'han fet nomenaments a la Junta de Govern i la designació dels tinents d'alcalde, així com els representants en organismes municipals, o l'autorització als regidors per celebrar matrimonis civils, entre d'altres atribucions. El ple també ha servit per posar en debat els sous de l'alcalde, els tinents d'alcalde o els regidors sense cap atribució especial. Cada grup municipal rebrà una dotació fixa de 1.667 euros i una altra de variable de 773 euros per regidor. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, cobrarà 5.429 euros al mes bruts i sense cap complement addicional. Cada un dels quatre tenents d'alcalde s'emportaran 4.732 euros al mes i els regidors sense cap atribució especial cobraran 1.533 euros per assistir a cada ple. Aquests sous són després de la proposta dels socialistes de rebaixar en un 5% el sou de l'alcalde, un 3% als responsables de les quatre àrees i d'un 1% per la resta de regidors. Així han quedat alguns dels sous per als nous membres del consistori, que s'han acordat amb diferents suports aquest dijous en un ple extraordinari. Cada grup municipal rebrà una dotació fixa de 1.667 euros i una altra de variable de 773 euros per regidor. Totes les esmenes, com la de Ciutadans reclamant una rebaixa d'entre un 5 i un 10% de Terrassa en Comú que proposava un descompte de fins a un 30% o del Partit Popular que volia una retribució més justa per als partits amb poca representació, han estat retirades o rebutjades. I l'última esmena, bueno, una esmena que la seva funcionalitat era garantir la, la normativa d'aplicació per facilitar i garantir doncs, que des de l'oposició es pugui desenvolupar una tasca d'oposició. És indubtable que vostès tenen por a l'oposició. No podem permetre que la política sigui un mitjà per enriquir-se personalment i seguidament manifestar que ens sembla vergonyós l'autoesmena presentada pel Partit Socialista, la número 85, en el que com a gest, diria jo que que ni tan sols simbòlic, ni tan sols una mesura estètica, eh, estem parlant d'unes rebaixes del 5%, del 3% i del 1%. Però evidentment nosaltres queremos primar pues, el diàleg i l'entendiment, no solamente amb el Partit Socialista, sinó amb tots els por Per tant, eh Estando lejos de aquello que nosotros demandábamos en un inicio, pero reconociendo la voluntad de un ajuste que también se tendrá que ver, esto tendrá una segunda parte en el debate de los presupuestos. La ciutadania ha volgut que en aquest consistori en comptes de quatre grups ni hagi set. Ho ha volgut la ciutadania. I això, per fer una bona tasca de govern i per fer una bona tasca, sobretot d'oposició, requereix uns mitjans. Però ningú ha sigut capaç de dir necessitem més recursos. Tots hem intentat agafar el missatge que cau bé ara al carrer de la societat, de dir, no incrementarem la partida. Avui el que fem, en realitat, és donar un xec en blanc al govern i a l'alcalde, que el té per atribucions, però avui aquí teníem la possibilitat de limitar-ho, de poder organitzar el seu equip de govern a la seva mesura. O si sigui, per mi no és tan important el sou que cobrarà l'alcalde o els tinents d'alcalde o els regidors, sinó sí que és important saber les dedicacions exclusives que hi haurà. Creiem, honestament, que si vostès creien que havien de mantenir els sous, la postura més adequada hauria sigut defensar-los i no proposar, creiem, una, una, una proposta d'impostura d'intentar semblar que rebaixen uns sous quan realment no s'estan rebaixant. Eh? 21 euros al mes i 37 euros al mes no es pot justificar com una rebaixa d'un sou. Jo crec que 9 persones, per governar aquesta ciutat des de l'estructura política és curta. És curta, és la realitat que ens toca viure, però jo crec que és una estructura curta. Ara, vostès creuen que, a més a més, tenir set dedicacions exclusives i la de l'alcalde i una parcial que és excessiu, jo no ho comparteixo. A veure, el sou també és en funció de la dedicació i la responsabilitat que es té. Jo crec que un equip de govern té molta responsabilitat en les decisions que pren. Pel que fa a la constitució de comissions, n'hi ha dues de nova creació, la de control de les societats municipals i la de transparència. Totes dues estaran dirigides per un membre dels grups de l'oposició que s'ha d'escollir. La comissió sobre la transparència actuarà de forma transversal a totes les àrees i permetrà elevar diferents propostes al debat del ple municipal. També hi haurà cinc comissions més, una per cada àrea de govern, previsiblement sota la responsabilitat dels tenents d'alcalde. L'esmena d'alguns grups de l'oposició per crear una comissió de Convergència Social ha estat rebutjada. La CUP ha marcat distàncies amb les altres formacions polítiques i la seva regidora consistori cobrarà dues vegades i mitja el salari mínim interprofessional. Els independentistes lamenten que no s'hagi arribat a un acord sobre la rebaixa de les remuneracions dels càrrecs electes. No. La regidora de la candidatura d'Unitat Popular a l'Ajuntament de Terrassa, Maria Sirvent, cobrarà dues vegades i mitja el salari mínim interprofessional, 1.624 euros amb 50 cèntims. Ho farà, diu, per coherència i respecte a la classe treballadora. Creu que els polítics, si consideren que aquest sou és baix, el que han de fer és lluitar per pujar aquest salari mínim. El que sobrepassi d'aquesta quantitat s'haurà de decidir si es destina o no a contractar reforços per fer feina dins del partit. I per tant, la càrrega de feina actual és molt alta i segurament necessitem reforços per tal d'exercir de, una bona tasca dins del consistori. La CUP lamenta que en el primer ple del nou mandat no s'hagi arribat a un consens ampli sobre la rebaixa de les remuneracions dels càrrecs electes i qualifica els percentatges negatius aplicats d'irrisoris. Penso que es podria haver parlat, que es podria haver arribat a un acord i no s'hagués aprovat aquest punt amb un vot de qualitat per part de l'alcalde. Tampoc es va aprovar la moció presentada per aquesta formació que proposava rebaixar un 10% l'aportació anual als grups municipals. La CUP anuncia que destinarà aquest percentatge a projectes socials decidits democràticament a finals de curs. Sirvent renuncia a alguns privilegis, com les dues places de pàrquing que li pertoquen, i posa en marxa un sorteig per escollir entre la ciutadania dues persones que podran veure des del balcó de l'Ajuntament l'actuació castellera de festa major, a través del Facebook, Twitter o correu electrònic. El dia 2 de juliol es tancarà la participació i el divendres 3 es farà el sorteig. Sirvent, però, no renuncia al mòbil ni a la tauleta corporativa perquè entén que són eines útils de treball. I Aquest dijous s'ha publicat l'índex de competitivitat territorial. El Vallès Occidental continua sent la segona comarca catalana més competitiva. En primera posició se situa el Barcelonès. El Vallès Occidental revalida el segon lloc en l'índex de competitivitat territorial 2015, publicat aquest dijous per les patronals Foment del Treball. FEPIME i Associació d'Empresaris de l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. Només la supera el barcelonès, mentre que el tercer joc és per a la comarca del Segrià, que escala dues posicions. La diferència amb el barcelonès s'ha vist retallada, però, ja que ha sumat sis punts menys que fa dos anys. El Vallès Occidental, com el barcelonès, destaca per presentar millors condicions per competir en el mercat global de béns i serveis intensius en coneixement i tecnologia, amb un model de desenvolupament sostenible tant des de la perspectiva social com mediambiental. En canvi, presenta un dèficit en la generació d'ocupació. El tarragonès s'ha mantingut en quarta posició, mentre que el Baix Llobregat continua amb una dinàmica negativa i baixa fins al cinquè, el seu pitjor registre des de l'any 2009. Les dades mostren en guany una tendència a equilibrar els factors de competitivitat del conjunt de comarques, tot i que les diferències territorials són encara importants. Hi ha en aquesta ocasió una evolució dispar d'unes comarques respecte a unes altres, sinó que es tendeix a equilibrar una mica el, el grau de competitivitat d'unes i altres comarques, a diferència de l'exercici anterior en què vam veure que les comarques que en aquell moment ja eren més competitives guanyaven en competitivitat, i les comarques que eren menys competitives encara en perdien. L'estudi anual de competitivitat territorial que compleix l'onzena edició és tot un referent per a l'anàlisi econòmica del país. Es basa en una metodologia molt evolucionada que conjuga fins a 45 indicadors estadístics i quantitatius que s'agrupen en dos grups, sostenibilitat i competitivitat. El curs 2014-2015 ha estat d'allò més intens per als usuaris de FUPAR. L'entitat ha organitzat tres activitats que han permès a la ciutadania conèixer i compartir les capacitats amb les persones amb discapacitat intel·lectual. Més de 1.800 persones han participat en els tallers fets per la Fundació FUPAR durant el curs 2014-2015. L'entitat ha organitzat tres activitats, dirigides per usuaris del centre ocupacional, que han permès a la ciutadania conèixer i compartir les capacitats de les persones amb discapacitat intel·lectual. Al taller, com es treballa a FUPAR, ha permès a 447 alumnes d'11 centres d'ensenyament de Terrassa i Rodalies conèixer el funcionament del Centre Especial de Treball i del Centre Ocupacional, on s'hi fan tasques com els acabats de paper artesanal, l'àrea de l'hort i la de manipulats. A l'activitat Tastet de Primavera, un recorregut pel centre de jardineria, hi han participat 300 persones. I la que ha comptat amb més assistència, més d'un miler de nens i nenes, ha estat la màgia del Tió, el taller de Nadal de Fopar. L'objectiu d'aquestes activitats impulsades per la Fundació és obrir les portes a col·lectius de diverses edats i apostar per la inclusió de les persones amb discapacitat intel·lectual. Avís de temperatures màximes extremes durant els propers dies. Segons les previsions del Servei Meteorològic de Catalunya, Terrassa ja podria superar avui mateix els 32 graus. Durant el cap de setmana, les temperatures podrien enfilar-se encara més. Aquest divendres s'inicia un episodi de superació de temperatura màxima extrema que està previst que s'allargui com a mínim fins al proper dimarts, darrer dia del mes de juny. Per aquest motiu, Protecció Civil ha fet públic un avís de situació de risc per calor per les afectacions que se'n poden derivar. Amb tot, no està prevista l'activació de cap pla d'emergència. El fenomen és de caràcter extens i pot afectar entre un 30 i un 70% del territori català al llarg dels propers dies. Segons les previsions donada de calor emeses pel Servei Meteorològic de Catalunya, Terrassa ja podria arribar aquest divendres als 32 graus. Dissabte, diumenge i dilluns la temperatura podria enfilar-se encara més i s'esperen al voltant dels 32 graus la resta de la setmana. Pel que fa a les mínimes previstes, oscilaran entre els 17 i els 19 graus a la ciutat. Davant d'aquesta situació cal extremar les precaucions per evitar un cop de calor, sobretot entre la població més vulnerable. Cal protegir-se del sol i la calor, controlar la temperatura a casa amb ventalls, ventiladors o aires condicionats, tancar persianes de dia i obrir les finestres durant la nit. Al carrer cal evitar el sol directe, portar roba lleugera i hidratar-se freqüentment. Entrem en matèria d'esports. El Terrassa Futbol Club i l'empresa Bospa que han fet oficial la compra de la Societat Anònima Esportiva Terrassa Olímpica 2010, que té els drets federatius del club agarenc. D'aquesta manera, l'empresa catalana es converteix en el màxim accionista de l'entitat. Oferir un projecte esportiu, educatiu, de qualitat i internacional, amb l'objectiu de tornar al Terrassa Futbol Club al lloc que li correspon. Aquest és el full de ruta de Gospac, tot i que falta la signatura de la compra-venda de la societat anònima i hi ha prevista una compareixença del seu director general, Àlex Bosacoma. L'empresa ja ha detallat públicament les seves línies de treball. Bospac busca professionalitzar el club amb l'objectiu de fer-lo créixer a nivell esportiu i institucional. Per això promourà ponts de comunicació amb la ciutat i amb el teixit empresarial perquè formin part d'aquest nou projecte. Segons assenyala en la documentació feta pública, Bospac no ve amb l'objectiu de guanyar diners. La nova estructura del Terrassa Futbol Club estarà dividida en set àrees. Una d'esportiva, amb un responsable especialitzat en cada departament, amb l'objectiu que aquests siguin transversals. Una altra d'educativa, perquè els joves puguin jugar i formar-se amb classes d'idiomes. L'àrea de comunicació, premsa i hospitality vetllarà per la comunicació interna i externa del club. La comercial, publicitat i màrqueting busca generar nous recursos per augmentar el finançament de les activitats esportives. L'àrea social s'encarregarà de promoure iniciatives dirigides als aficionats i al teixit empresarial. De fet, hi ha prevista una agressiva campanya de captació de nous abonats i de fidelització dels antics. L'àrea d'administració i finances proporcionarà una gestió transparent, ja que, segons s'assenyala, no tornin a produir-se els mateixos errors del passat i que malmeten la imatge del club. Finalment, hi haurà una àrea de direcció general i d'operacions. Aquesta serà jeràrquica, amb decisions consensuades pel Consell d'Administració, però l'última paraula la tindrà el director general. Els aficionats al tenis tenen la setmana vinent una cita. Dilluns arrenca a Can Sales la Yellow Cup, que arriba a la seva quarta edició. Un any més, el torneig serà campionat d'Espanya per equips. 320 jugadors repartits en 54 equips. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa acolliran, a partir de dilluns, la quarta Yellow Cup de tenis, competició que tornarà a reunir els millors tenistes en edat cadet. Per segona edició consecutiva, el torneig serà campionat d'Espanya per a equips, tant masculí com femení. A la presentació d'aquest dijous s'ha assenyalat l'altíssim nivell d'aquestes futures promeses del circuit internacional. El trampolí per tirar endavant a nivell professional, no? Després, inclús per aconseguir beques per als Estats Units i, jugar, i poder jugar a tenis allà, és una, una cosa que també els va... és un trampolí molt bo. I tenim aquí diversos jugadors que hi han anat, o sigui que han jugat aquí fa un any o dos, la Yellow Cup quan vam començar i en tenim dos que estan als Estats Units estudiant i jugant a tennis. Estem molt contents perquè amb aquest número d'equips ens permet hi ha ja un, un torneig d'un nivell altíssim. Tenim tant amb nois com amb noies els, els campion, campió i subcampió d'Espanya cadets de la categoria. Eh, tenim molta gent estrangera, eh, no sé si sabeu que ara hi ha molts jugadors estrangers que els permeten eh, jugar dins de la, de la lliga estatal, amb la qual fitxen per un club i encara que vinguin de lligues estrangeres se'ls se, ls, se ls permet participar, amb la qual tenen aquesta gent rànquings molt alts. Entre els més de 300 noms destaquen Alejandro Davidovich, del Fuent Girola, Nicolás Sánchez, del Club Tenis Barcino, Xavier Gavarró, de l'Andrés Jimeno, o Andrés Fernández, del Murcia. En categoria femenina, Marina Bassols, del Tenis Barcelona, Júlia Valls, del Polo, Eva Guerrero, del Barcino, o Carla Pons, del València, seran alguns dels noms a seguir en un futur. El club tenis Barsino opta a guanyar el títol tant en categoria masculina com en femenina, agafant així el relleu del Club Tenis La Salut i Tenis Spain de Madrid. Dilluns arrencarà el campionat amb la tradicional desfilada de tots els participants, mentre que els primers partits començaran dimarts al matí. Les futures promeses d'aquest esport es podran veure a les 8 pistes de terra batuda de l'Atlètic fins al proper 4 de juliol, dia de les finals el club de Can Sales, però, ha arribat a un acord amb el Club Tenis Castellà per disputar a les instal·lacions ballesanes partits de les tres primeres eliminatòries. Entre els actes paral·lels, l'organització ha previst una sortida al gener càrting amb jugadors i capitans i una conferència sobre el dopatge en el tenis per al proper dijous. Les seleccions espanyoles de Waterpolo, participants als Jocs Europeus de Bakú, van penjar-se la medalla de plata. Aquest nou èxit del Waterpolo estatal no tindria sentit sense el gran treball del planter del Club Natació Terrassa. Fins a nou waterpolistes del Club Agarenc van contribuir en aquests dos subcampionats. Les dues seleccions espanyoles juvenils de Waterpolo s'han proclamat subcampiones d'Europa als Jocs de Bakú ho han fet amb la participació de fins a 9 jugadors del Club Natació Terrassa que han estat rebuts pels seus companys d'equip amb tots els honors. Són sis nois, Oriol Albacete, Marc Salvador, Oriol Rodríguez, Àlex de la Fuente, Álvaro Granados i Jordi Chico. I tres noies, Anna Roldán, Paula Leiton i Sandra Domene, totes elles del primer equip de natació. Tant l'equip masculí com el femení van caure a la final amb uns resultats molt ajustats. Això deixa un regust agra que es va endolcint a mesura que passen els dies. Home, en el moment de la plata, com és normal, quan perds una final va saltar malament a l'equip, però jo crec que ara que ja ha passat uns dies i tot s'ha calmat més i estem en fred, crec que és un bon resultat i se'n bé. Allà, quan perds, clar, pues ho veus molt malament tot, o sigui, estàvem a punt de guanyar, teníem l'O ja, i, però bueno, quan passen els dies ja dius, ets subcampiona d'Europa. O sigui, molt bé. La doble plata a vacu ha estat un èxit de la selecció espanyola, però també del club natació Terrassa, que demostra un alt nivell en les categories inferiors. Els set gols de la final masculina van ser terrassencs. La veritat és que és molt bo. Jo crec que és un dels pocs clubs que sempre està allà dalt, sempre està als campionats d'Espanya i amb medalles, que això és una cosa difícil estar cada any. Content, satisfet, superorgullós, que el nostre treball es reflecteixi. Aquests nou nois que han anat del del club han pogut disputar una competició amb la selecció, que és una de les coses més importants que poden fer, i a més amb, amb superbon resultat per a ells i per a nosaltres com a club, els dos eh, equips, tant els de nois com els de nois, s'han ficat a la final. Els bons resultats dels Jocs Europeus de Bakú esperonen encara més a aquesta generació de patrapolistes. Per mi molt. O sigui, jo ara acabo d'arribar i tinc ganes de jugar ja. Campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, vull jugar ja. La propera oportunitat de l'Anna Roldán i companyia de demostrar el seu talent serà el Campionat d'Espanya Juvenil, que tindrà lloc del 10 al 12 de juliol a la piscina del Club Natació Terrassa. Llorenç Capdevila guanya el 24è Premi de Novel·la Ferran Canyameres amb Pacte de Silenci, una obra que se situa en un poble del Segrià en el curs escolar de l'any 1935. El segon guardó en importància ha anat a parar a Maria Victòria Lobaina. Pacte de Silenci de Llorenç Capdevila és l'obra guanyadora del 24è Premi de Novel·la Ferran Canyameres que premia amb la seva publicació i una dotació de 5.500 euros la millor narració original i inèdita del gènere policíac, intriga o misteri. L'obra premiada se situa en un poble inventat del Segrià en el curs escolar 1935-1936 i vol ser un homenatge a la feina dels mestres de la República. Reivindicar la feina dels mestres de la República, el protagonista és un mestre, un mestre de Barcelona que arriba a Vilanova del Tossal al setembre per començar el curs, reivindicar la, la seva dedicació vocacional, la seva tasca pedagògica a favor del que en deien l'escola nova i que pretenia difondre valors molt moderns, valors que just després amb el franquisme van desaparèixer dels centres escolars i dels currículums acadèmics. La nit del misteri a la nova Jascava, organitzada per la delegació local d'Òmnium Cultural, ha estat el marc en el qual s'han donat a conèixer també els guanyadors dels diferents premis literaris que acompanyen el Canyameres. El segon guardó en importància, el Ferran Canyameres de narracions curtes, ha anat a parar a Maria Victòria Lobaina de Cerdanyola per l'home que camina. Pel que fa als premis per a joves escriptors, autèntica pedrera de la literatura catalana, segons Òmnium, bona part s'han quedat a Terrassa. Maria Biosca, de l'Institut Montserrat Roig, ha guanyat el Premi Maria Rovira de Narracions curtes per a alumnes de secundària i postobligatòria de 14 a 16 anys amb un excècit per a Júlia Torres. El premi ha quedat desert en la categoria de 17 a 19 anys. El Maria Montserrat Uller, per a alumnes de cicle superior de primària, ha guardonat l'alumna de la Tecnos, Helena Gràcia Garcia, en categoria d'alumnes de cinquè curs, i Roger Valls, de Manlleu, amb l'excècit per a Ona Bonastres, de cultura pràctica, en categoria d'alumnes de sisè. D'altra banda, Jordi Pla de Figueres ha estat el guanyador del Premi de Poesia Enric Gall. Com és habitual, hi ha hagut temps per a les reivindicacions. Per això, el proper 27 de setembre també votarem això. Votarem una Catalunya sobirana, lliure i culta. Una Catalunya que molts voldrien trencada, dividida o sotmesa, però que entre tots, amb un objectiu comú i amb generositat i visió d'estat, volem portar a la plena sobirania. Ara és l'hora, diu la nostra campanya, i ara és l'hora de fer-ho tot. Fer-ho tot entre tots per una Catalunya millor, més justa, més lliure i més sàvia. La festa també ha comptat amb una representació radiada de la novel·la de Canyameres, El gos que la mort, interpretada pel quadre de veus de Radioteatre de la 9.5.2 i l'actuació musical de Guim García Balasc i Xavi Algans. El programa El Submarí de Ràdio Municipal de Terrassa ha sortit aquest matí a la superfície. Com acostuma a fer un cop al mes, l'espai que dirigeix Mariona Tomàs s'ha emès des del carrer, en aquest cas des de la plaça de Can Roca, a tocar de la zona esportiva de la ciutat. És per això que bona part dels continguts han girat al voltant del Club Natació Terrassa i també dels actes que aquests dies els veterans del Terrassa Futbol Club estan fent per commemorar les gestes de l'equip sub-23 dels anys 80. També hi ha hagut temps per a les seccions habituals, com el repàs a la premsa i les estrenes del cinema. El submarí les farà la setmana que ve una prèvia de tot el que s'esdevindrà a la Festa Major de Terrassa. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recordin que poden seguir tota l'actualitat a través de terrassadigital.cat o a les xarxes socials Facebook i Twitter. Els esperem, com sempre, a les 8 a l'informatiu del vespre. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda. Que vagi bé.